teletreball, la Bíblia des de casa. Pot de plom en temps del coronavirus. I continuem a casa. On tenim que estar? Doncs a casa. Estem ja que ens pugem per les parets. Però serà possible. Bé, avui, senyores i senyors, continuem teletreballant. Anem a veure què fem avui, perquè avui és el Dia Mundial del Teatre. Ara parlarem d'això. Però tots estem treballant. Fins i tot s'estan fent misses online. Això mos agrada molt perquè n'hi ha un cura italià que estava fent la missa online i se li han activat els filtros. Mira. El tío, mira qué chulo. Mira, el tío se le pone... Però que ho ha activat ell i no sap com apagar. I el tío s'enfada. Mira que xulo. El tío ara pilla el cabreo, un momentet. Ara ve lo bo. Ara ve lo bo. Mira. Espera't, ara és quan s'enfada. Cortesemente, buongiorno. Buongiorno. Questo signore che mi sta disegnando con varie maniere, certo sarà una persona che ama lo scherzo, ma credo che in questo momento lo scherzo non bisogna farlo. Grazie. Io credo che lo scherzo in questo momento non bisogna farlo. Bé, senyores i senyors, avui canviem de rotllo, tenim la Bíblia ahí, anem fent trossets de la Bíblia, ja ho sabeu, així en casa, la xiqueta, i a veure, avui volíem fer un homenatge al teatre, Nosaltres, ja ho sabeu, que som la companyia de teatre Pot de Plom, i fa molts anys anem fent personatges, així que anem a fer un pupurri ràpid de personatges històrics de Pot de Plom. En primer lloc, des de fa molts anys, els primers monòlegs apareixia Jordi Llopis. Jordi Llopis, un xiquet d'Alcoi, un xiquet que no estava molt bé. Mireu-lo. Hola. Soy Jordiet, a mi em diuen Jordi Llopis. Jo estic en casa, el coronavirus, així, mare Déu senyor, ja m'ha tocat el cul en tot el paper que va comprar el papa. Jo dic, pa, que tant de paper del bate, papa? Bé, i serà Jordi Llopis. Després la cosa va anar embolicant-se i tenien personatges com Maribel, la pescatera de Mercadona. Hola, Jordiet. Els mamells, així, els murs, la falda apretada. La figa apreta. Maribel, la pescatera de Mercadona. També va aparèixer en algun moment per ahir un home misteriós. Hi havia una història fantàstica de Jordi que apareixia l'home misteriós. Era de... Jordi Llopis! Bé, qui més tenim? El Capità Moro. Va haver un moment que en els nostres monòlegs va començar a aparèixer el Capità Moro d'Alcoi. Això què val? Anem a veure. Això, les mascarilles d'això... M'ha atragantat. Això què val? Les mascarilles, això ho pague jo. El Capità Moro d'Alcoi. Després va aparèixer per ahí, ho tinc per ahí apuntat, l'abuelo, un abuelo d'Alcoi. L'abuelo d'Alcoi que era, això, vidiueu-ho, Xavi, això, vidiueu-ho, jo no recorde un coronavirus així des de l'any, des de la grip espanyola del 18. Bé, l'abuelo d'Alcoi. En un moment donat va aparèixer la Rita. Allò va ser una explosió. La Rita no tenies que fer, la Rita era això. Anciano, dejem el fred del verano, el fred del estío, el coronavirus. Rita era insuperable. Bé, a banda de Rita va aparèixer també per allà el Camps era... el Francisco Camps... Valencianos... Me llamo Camps, Forrest Camps... I també, bueno, tots. El rus era molt xulo perquè tenies que fer-lo així. Yeah, 8.000, 9.000, 10.000, 11.000, 12.000 euros, 2 milions de peles.
Eixa no és la meva veu. El rus. I ja, jo què sé, la cosa va anar embolicant-se, va anar a aparèixer per ahir el Saplana, l'altre, el papa, va aparèixer... Ostres, el papa, això era molt xulo. Jo porto tres papes, soc especialista en papes, olives i cacaus. El papa, primer el Juan Pablo II, que era així... Aviseu a un metge, fill de puta. Després el Ratzinger. El Ratzinger. Valenciano. I la Rita. Benedicto. Sal del cuerpo de esa mujer. Tot això. Però ara tenim l'altre, l'últim papa. No l'ha fet molt, però és una cosa així. Això és un pet? Hostia, la solución para la pederastia, hemos encontrado el porqué de la pederastia en la iglesia, y es Satanás. Satanás tiene la culpa de la pederastia en la iglesia. Quin pet s'ha tirat. Bé, i ja està, van fer hasta de peregrinos, Papa Benedicto, XV Palito. Això, tot això ha aparegut els persones, ara Jesucristo, ara tenim a Jesucristo. Mientras esté en el mundo, soy la luz de este mundo. Que dius, chico. I ja està, senyors, això és un homenatge al teatre, el Dia Mundial del Teatre, Dia Mundial del Teatre a casa, que té collons la cosa. I ja per acabar el vídeo d'avui, que ha sigut una miqueta caòtic, el vídeo d'avui volem acabar-lo fent-li un homenatge al veí fatxa que tenim. Ja vam dir ahir que sempre posa l'himne d'Espanya a les 8 de la vesprà, després d'aplaudir el tio posa però en la lletra fatxa, en la lletra de Franco, i hem eixit al balcó a motinar-lo. Així que ahí ho teniu. Moltes gràcies. Fins demà. Yeah. Li pega canya al tío, Sí. Hosti, que fort el tío.